Hola, què tal? Avui els vull parlar del personatge pessimista més imbècil de la història de la humanitat. Nostradamus. Un idiota, però de remate, Segons el Nostradamus, el món ja s'hauria d'haver acabat 50.000 vegades, Que s'ha de ser burro, també, Jo no entenc un tio així, no ho entenc. Jo és que me l'imagino de petit que li deurien preguntar tu, quan siguis gran, què vols ser? I ell hauria de dir, jo el que vull és escriure un llibre per amargar a tota la humanitat. Que dius, hòstia, i com serà aquest llibre? Doncs mira, serà de prediccions de desgràcies absolutes. Molt bé, així preveuràs la gent de les catàstrofes, podran evacuar la zona i salvaràs moltes vides. No, perquè no penso dir-ho d'una forma concreta, sinó que faré metàfores, per tal que la gent ho pugui interpretar de 1000 maneres diferents. I creus que endevinaràs moltes coses? Algunes sí, perquè en diré tantes de desgràcies de tot tipus, una onada de violència, una explosió de no sé què, que una o altra l'endevinaré. I la gent només es queda amb la que endevines. Imbècil! Aquest paio és un imbècil i un cabron! I totes les prediccions en negatiu, Jo no, jo soc Nostradamus, però en positiu. Jo veig el futur, però concreto. Jo veig un futur, concretament a Barcelona, al Teatre Goya, amb una onada de rialles i una explosió d'alegria. I entre les rialles, la teva, perquè tu vindràs, sí o no? I la meva també de rialla. Aquesta està assegurada.